Ara és el moment per a fer-li les preguntes als diferents comunicadors i ponents que han estat esta vesprada ací. Jo sí que tinc una, ja em permet. Ja que tenim a Josan, a Maria Àngeles, també a Vicent, directors de museus valencians, vam plantejar estos dies, ho van comentar, podem aspirar així a tindre un sistema com el de Catalunya, el del NACTEC, a vertebrar els museus, penseu que és factible o som massa meliquistes i això és molt complicat, què en penseu? Molt bona pregunta. Podem. Nosaltres de majors volem ser com Catalunya, el tema de tot. El tema està en que n'hi ha que intentar coordinar o incardinar tot aquest sistema de xarxa que passa per un munt d'administracions. Evidentment, el que són les ferramentes les tenim, falta la coordinació. Sí que és cert, crec que sobre el paper existís una xarxa de museus, de tecnologia i tal, no sé què, però sobre el paper jo sempre he demanat a veure com està i ningú ha sabut mai dir-me res, perquè realment estaria molt bé. Lo de Catalunya és una enveja realment, de jolines, perquè no muntem alguna cosa i estem un poquet en xarxa, perquè si no estàs a soles, aïllat completament. I treballar aïllat i treballar a soles contra tots els elements, a vegades és molt dur. És cert que tenim unes convocatòries de subvencions i d'ajudes a museus i col·leccions museogràfiques reconegudes, però evidentment falten moltes més coses. També és cert que des de fa 9 anys fem també unes jornades de museus i col·leccions museogràfiques de la Comunitat Valenciana, on intentem marcar diferents com a punts d'inflexió, punts de trobada de museus i col·leccions museogràfiques al llarg del nostre territori. S'organitzen anualment i cada any s'organitza en una província diferent en temàtiques concretes. Per exemple, així en la província d'Alacant tocaria enguany, ja se n'han fet 3 i la primera va ser en el FAS del Pi vinculada a lo que eren les noves tecnologies aplicades a la didàctica i a la posada en valor dels museus. La segona va ser en Petrer, vinculat al tema del concepte de museus i territori, on intentaven ja superar el concepte que el museu no sols és l'edifici on està l'exposició museogràfica, sinó com bé han pogut veure ara en Banyeres, que els molins o la ruta dels molins o els jaciments arqueològics exteriors als museus formen part de sales externes que també se gestionen des dels museus, i la darrera va ser en Guardamar del Segura, vinculat també a tot el que implica que el museu siga l'element dinamitzador del patrimoni cultural existent en el terme municipal. Per tant, sí que n'hi ha ja coses que estan en marxa, però evidentment per arribar tenim la plataforma, el sistema d'inventari ja centralitzat, tenim la pàgina web on pots trobar els diferents tipus de museus que tenim reconeguts, però jo vos acabo de posar també, per exemple, les tipologies, les qüestions, aquesta xarxa dinàmica que permeta crear un consell de museologia o de museografia en la Comunitat Valenciana. És a dir, falten coses que s'han fet coses, però el camí encara hauria de continuar. Gràcies. Una coseta més? Jo sé que volia... Ai, perdó, volies tu? Està enxufat, no? No, però i què podríem fer nosaltres, els directors de museu? Teniu que tindre en compte que els directors de museus, igual que la societat civil, té un poder que és brutal i el poder és estar units i demanar. Per exemple, aquestes jornades de museus, que estic dient ara que enguany es farà la 10a edició, es van començar en 2016. I per què es van començar en 2016? Perquè des de la mateixa administració em van voler reunir els diferents directors
de museus i col·leccions museogràfiques reconegudes en aquell entonces, fins al 2016, i evidentment de cara a l'administració ens van treure els colors per la dreta, per l'esquerra, per a baix, i a partir d'ahir va haver una reacció i, per exemple, aquestes jornades van ser fruit d'aquestes sol·licituds i d'aquestes demandes que es van produir en aquestes reunions sectorials que van tindre, plantejant noves línies de subvenció que també es van modificar ahir, i clar, però des d'aquelles dates del 2016 fins ara queda molt per fer, per tant, clar que teniu poder, però clar, el tema està en que, conforme ha dit Vicent, cadascú fa la seva activitat, si l'administració no vos convoca, podeu convocar vosaltres o reunir-vos per a intentar manejar-vos. Evidentment, tenim dinàmiques de museus i de col·leccions reconeguts de diferents tipus i sabor, fins quasi 300. No fa falta que vos junteu els 300, però podríeu, és clar, si l'administració no actua per si, actuamos de oficio o instancia de parte. Si no actuem d'ofici, la instancia de part. Reconec, en el nostre cas, per exemple, formem part de la xarxa de museus de la UPB. La UPB en el campus de Vera té diversos museus reconeguts també, el Museu d'Informàtica, el Museu de Telecomunicacions, del Joguet, de Cartografia, i la veritat és que aquesta estructura que es crea per donar suport als museus de la UPB a nosaltres ens ha afavorit moltíssim. I ho veig exportant a la resta de museus de la comunitat, però, clar, seria fantàstic per tots. Més qüestions? Jo sé que tenia una qüestió, aprofite que tinc així el micro. Va un poquet, això també enfocada cap a tu, m'he sap mal, hem posat ahí el focus. Des del vessant educatiu que hem parlat i que hem estat tractant, per exemple, jo dono una assignatura que es diu Geografia i Història Valencianes, de primer de batxillerat, que està molt vinculada en el territori i en fer aquesta unió en el que ha comentat també el company Álvaro, d'enfocar l'art, la història i la geografia i fer tota una espècie de barreja en comú i sobretot vincular-la en el patrimoni. Jo abans podia fer accés a l'inventari que hi havia de patrimoni industrial que estava en el web de Conselleria de Cultura. Ara ja no es pot. Ara ja has de posar un usuari i una contrasenya i ja no es pot. Jo sé que no es pot per evitar que es puguen furtar coses de valor, de posar-ho ahí directament cap al públic. Però, evidentment, si volem educar a la població i educar, sobretot, a les generacions futures per a que reconeguen el valor important que té el patrimoni industrial, perquè ells ja entenen que una església o que un edifici del segle XV té un cert valor, evidentment, però no entenen que, i sobretot a Alcoi, que som una ciutat tan industrial, no entenen que el Molinar forma part de l'arqueologia industrial i forma part del seu patrimoni i de les seues arrels. Clar, com a professora i com a docent, i jo crec que molts de nosaltres que estem així també ens passa el mateix, com podem fer per a poder accedir i com podem mostrar als alumnes en classe, perquè després jo sí que es trac molt a passejar, a que vegem, per exemple, el campanar, les campanes, que també formen part del patrimoni immaterial. Com fem? Com podem utilitzar aquesta ferramenta que abans era accessible i que avui en dia ja no ho és? Ens sorprèn el tema del patrimoni. Avui en dia en el visor de l'ICV ja n'hi ha una capa, dos capes, una que es diu VIC, dins de patrimoni, es diu Cultura i Ocio, la capa es diu Cultura i Ocio, és que ens dediquem a l'art de l'espectacle i de la faràndula, però si punxes Cultura i Ocio tens una capa en la que tens VICs i tens l'altra que és BRL i directament és lliure i punxes el punt en qüestió, te deix el VIC, quina categoria, etc. I no anava a dir-te a partir del dilluns, però el dilluns
dilluns passat van tindre una reunió perquè l'altra capa que sí que no està, que és la que s'utilitza mitjançant usuari i contrasenya, és la del patrimoni arqueològic. La del patrimoni arqueològic és la que, però el dilluns van tindre l'última reunió, la de GETIC, ja li han donat la capa perquè anem a posar també la capa d'arqueologia. La capa d'arqueologia, com sempre, és d'arqueòlegs. Si en aquesta sala en tenim molts arqueòlegs, sempre hem pensat que si publicitem on estan els jaciments facilitaríem l'espoli. Però després de 30 anys de professió o de 40 anys de professió ens hem donat compte que els espoliadors van per davant de nosaltres. És a dir, ells ja han anat sense que nosaltres ho tinguem que posar. I el que passa, que evidentment si no ho deixem lliure visualment parlant, directament no difonem el que n'hi ha i al mateix temps altres tipus d'actors socials, industrials, econòmics que participen en el desenvolupament de lo que és l'espai, evidentment, si no saben on estan els jaciments, plantegen plaques solars, plantegen àrees fotovoltaiques, plantegen transvasament, plantegen carreteres i d'aquesta manera, si és una capa en la que tu ja pots visitar, evidentment, si algú planteja alguna obra lineal, infraestructura lineal, privada, polígon industrial, etc., si n'hi ha un jaciment arqueològic, evidentment, ja tenen que mirar d'altra manera. Altre punt de discussió que han tingut és, per exemple, en el tema de l'art rupestre. En el tema de l'art rupestre, si posaven el punt concret, això sí que podem tindre. Doncs, per exemple, aquesta capa tindrà polígons i tindrà punts. Però serà visible, si no estem parlant d'ací una setmana, al mes següent. La que tenim mitjançant usuari i contrasenya. Evidentment, aquesta d'arqueologia tindrà el punt i tal, te marcarà que és jaciment ibèric, tota la informació completa que va més enllà de lo que és la informació pública seguirà, continuar sent en usuari i contrasenya, però ahir si sol·licites un accés directament se te facilita. Moltíssimes gràcies. És que les fitxes que n'hi havia eren molt indicatives i sobretot perquè com estan fetes de fa molts anys es pot veure aquest recorregut de com el patrimoni industrial malauradament ha anat degradant-se a poc i els alumnes comencen a tindre aquesta consciència que el primer dia vas dir d'inculcar aquesta consciència de classe entre la gent més jove que malauradament, com he dit, ja no la tenen. I és important veure-la també a través d'aquests espais i que estan també vinculats en la Generalitat. O sigui que, i en la conselleria, sobretot. Gràcies i això era el meu dubte.